L'ampliació de l'Hospital de Sant Joan de Déu de la Fundació Altaia ja és una realitat. Manresa i la seva àrea d'influència compten amb un gran equipament hospitalari, tecnològicament molt avançat i amb el confort necessari per als usuaris i els seus acompanyants. L'hospital és un referent sanitari a la Catalunya central, amb cobertura directa a prop de 200.000 persones. Culmina d'aquesta manera el projecte per concentrar en un únic edifici tota l'assistència hospitalària pública fins ara dispersa entre Sant Joan de Déu, el centre hospitalari i la clínica Sant Josep. El nou hospital reforça l'activitat ambulatòria, amplia i modernitza l'hospitalització i aporta un autèntic avenç tecnològic, des de les diferents especialitats diagnòstiques fins al nou bloc quirúrgic, que el converteixen en un hospital punter. Amb l'acabament de les obres i l'entrada en funcionament dels nous espais, l'Hospital de Sant Joan de Déu tanca un capítol de 6 anys especialment difícils per la conjuntura econòmica. La determinació de la Generalitat, de l'Ajuntament de Manresa i de la pròpia Fundació Altaia han fet realitat aquest somni. Al maig de 2007 sortia a la llum la maqueta del futur hospital. Una setmana després començava l'enderrocament d'una de les ales de l'edifici inicial. El 14 de març de 2008 es posava la primera pedra just abans de començar les espectaculars excavacions per als fonaments i l'aparcament. L'aixecament de la primera fase d'ampliació va complir amb les previsions i la tardor de 2010 entraven en funcionament els seus 20.000 metres quadrats, a més dels 18.000 metres quadrats d'un aparcament amb 562 places. Aquesta primera fase també va servir per traslladar l'àrea d'urgències i engegar un primer terç de l'àrea de diagnòstic per la imatge i 2/3 parts de les consultes externes. Els 20.000 metres quadrats de la segona fase d'ampliació s'han desenvolupat en 2 etapes. La tardor de 2013 es van obrir l'entrada principal, el nou vestíbul, 2 de les 4 unitats d'hospitalització, la sala d'actes i l'àrea docent. I l'etapa final ha constat de les 2 últimes unitats d'hospitalització, la finalització de diagnòstic per la imatge i consultes externes, la unitat de cures intensives, l'hospital de dia, endoscòpia, diagnòstic biològic, tota l'àrea quirúrgica i radioteràpia, que entrarà en funcionament durant el 2015. El nou Hospital de Sant Joan de Déu compta avui amb un servei d'urgències que quadruplica l'anterior, amb 54 punts d'atenció i 4 consultoris de triatge. A més de l'àrea de descontaminació i seguretat especial i de 16 habitacions d'observació. Les 2 plantes d'hospitalització compten amb 2 unitats cadascuna i cada unitat està integrada per 24 habitacions, 10 de les quals són individuals. En total, 152 llits. S'hi afegeixen els 12 llits de la nova unitat de cures intensives i els 8 de semicrítics. Les àrees ambulatòries tenen un gran pes en el nou hospital, amb 70 consultoris per visites, exploracions i proves diagnòstiques, entre elles les endoscòpies, amb 4 gabinets. L'hospital de dia consta de 32 punts d'atenció. Una bona part de la inversió tecnològica es concentra a l'àrea de diagnòstic per la imatge, amb ressonància magnètica nuclear, un mamògraf, 2 TAC, 5 ecògrafs, 4 sales de radiologia, una estereotàxia i un telecomandament. Una part també important de la inversió ha servit per equipar l'àrea quirúrgica, que consta del bloc obstètric, amb 4 sales de parts, una sala de parts instrumentals i un quiròfan de cesàries, i el bloc quirúrgic amb 16 quiròfans. Alhora, la Fundació Altaia reforça la seva ambiciosa aposta per l'àrea de qualitat, innovació i docència, que també compta amb una sala d'actes de grans prestacions oberta a la societat.
La primera fase va costar uns 54 milions i la segona fase més de 60. La Generalitat ha cobert un total de 81 milions i mig d'euros. Més enllà dels números, el nou Hospital de Sant Joan de Déu és un edifici orientat a les persones, d'acord amb el compromís de la Fundació Altaia amb l'excel·lència tècnica i humana del seu servei. Els criteris arquitectònics han creat espais amplis, lluminosos, diàfans, amb tots els ingredients per fer més àgil la tasca professional i més còmode el pas o l'estada dels pacients. L'hospital respira aquesta voluntat des de dins i també des de l'exterior. Amb el nou hospital, Altaia reforça la seva visió de ser un referent sanitari i social, per la qualitat de la seva activitat, l'excel·lència i el talent dels seus professionals i el seu compromís amb la societat i amb el país. Avui, un dels grans reptes de futur d'Altaia ja és una realitat.